Facin que sigui impossible amagar-nos. No hi ha camí, no hi trobem un motiu per trobar-nos. Entre carícies i plors sobtats, el primer conte avançat. Contes d'un llibre llarg i amb tu, demà tindrem demà. Malgrat que els anys facin que ens sigui impossible sorprendre'ns, no hi ha manera d'endevinar com serà el dia de demà. Sembla mentida que em faig pes i un aristòtil pugui inconvenient que si és més poder quan un es llença al buit que no quan passes els teus dies amb mi. Digue'm que tornes, digue'm que em vols, digue'm que no hi vas tot sol. I què és el que dius quan dius que no? I sóc aquí ara. I què no val fer ús de variables quan em parlo de màgia? Amb mil històries i plors sobtats, meus contes van ser escrits i contes de llibre llarg i amb tot. Només un pugui seguir. Presta'm un temps que jo et deixaré espai. Fes-me una foto i una cigarreta va. Ara que hi penso en un noble dels dos, torna i sobre aquella nova i vella cançó. Digue'm que tornes, digue'm que em vas, digue'm que no hi vas tot sol.